La filosofia és, si rescatem uns aliments que anaven a llançar-se, què millor que celebrar-ho i convertir-los en un bon àpat per gaudir-ho entre tots. I tot això co-creant-ho entre tot un volum de gent, de voluntariat. Ara anirem a recollir els aliments dels comerços d'aquí a la Barceloneta que han quedat desaprofitats per qualsevol motiu. Els anirem a recollir perquè demà farem un acte d'aprofitament d'aquests aliments. Bueno, yo estoy estudiando ingeniería agrónoma y para mí la sostenibilidad de la comida es muy importante, porque no solamente es que se desperdicia la comida, sino que genera un impacto de desperdicio de insumos, materia prima y un impacto muy importante medioambiental. La nostra activitat principal és espigolar, que és una activitat d'origen mil·lenari que consisteix en anar als camps a recuperar aquells aliments o acollir aquells aliments que han quedat al camp després de la collita. Nosaltres ho portem això en el moment actual, no? I ho vinculem amb el problema de les pèrdues alimentàries. Sapiguem que ha sigut tot elaborat d'aliments que hem recollit i que sobren, en teoria, que puguis fer un plat que estigui bo, esperem, jo crec que la reacció pot ser molt bona. I després, sobretot que se'n vagin a casa, que és el que ens interessa, i ho puguin practicar després, no? Doncs mira, hem fet una sopa freda de meló i cogombra, que anirà acompanyat amb figues i amb unes molles de pa. Després farem unes cols de Brussel·les que seran saltades i aniran amb ceba juliana i amb magrana i farigola. Tot seguit farem unes carxofes bullides que aniran amb patat i ceba i les farem amb una salsa de julivert i avellanes i acabarem amb unes torrades tipus Santa Teresa amb un culís de nabius i un plàtan estofat a la planxa. Està perfecte. Prova això i ens has de dir com és, perquè els nens no enganyen. Aquest àpat no és més que la part visible de tota una feina prèvia de conscienciació. O sigui, per nosaltres és una campanya de sensibilització entorn al malbaratament alimentari, que és una problemàtica, és un escàndol mundial. Tots en som corresponsables. Sobretot hem de ser conscients que com a consumidor final les nostres decisions són importants i tenen repercussions i provoquen malbaratament. Cuando uno come, menja alguna i sap com s'ha fet i què li han posat, està millor encara. És extraordinari, suc de mango. Setmana Ciutadana d'Alimentació Sostenible. Menjant canviem el món. Menjant canviem el món. Menjant canviem el món.